Veïns del costat. Un dijous més a l'estudi de Catalunya Ràdio, l'Ester Vallès ens apropa les seves històries. Bona tarda, Ester. Hola, bona tarda. Avui marxem de viatge. Sí, de fet, marxem de viatge fa 20 anys. El juny de 2005 és la història d'en Francesc Casadellà, que decideix fer una cosa que tots somiem, però que s'ha acabat reduint a les pel·lícules o a les novel·les, que és fer la volta al món. Uau. Sí, llavors ell vivia anglès a Girona i acabava la universitat, fa la maleta, compra un bitllet d'avió i marxa. L'abans i el després d'aquesta decisió l'explicarem ara, en aquesta conversa, però anem a pams, anem al principi, traslladem-nos a ara, fa 20 anys. I ens anem... 8 de juny de 2005. Jo volia fer un vídeo sortint d'aquí, anant a casa de la Glòria, però, bueno, mai es pot fer tot, no? Diuen... Ai... Aquest és un fragment que ens ha enviat en Francesc d'un vídeo, d'una càmera de vídeo que ell es grava marxant. I tot això ho escriu en un llibre, ara, 20 anys després, on posa l'accent en una cosa que és l'important de tot no és el viatge, l'important és quan torna. Quan torna viu un brot psicòtic arran del contrast de vida que es troba un any més tard i no entén com la gent ens passem treballant 5 dies a la setmana per tenir vacances 20 o menys dies l'any. 21, sí. Menys dies l'any. Aquest és el leitmotiv de la seva història, una història que també pot ser la teva, la meva o la de qualsevol veí del nostre costat. Francesc Casadellà, bon dia i bona hora. Bon dia. Francesc Casadellà, 43 anys, publicista. Què et fa tu, 20 anys després d'emprendre aquell viatge, a dir, ara vull escriure en un llibre? Bueno, han set moltes els motius, però un d'ells és un periodista de Girona, em va dir, mentre estava viatjant, ho recordo perfectament, amb un dels correus, em va dir, diu, Francesc, si quan tornes d'aquest viatge no escrius un llibre amb tot això que ens estàs explicant, et tallo els ous. Fer la volta al món és una cosa que, si la pares a pensar bé, només ens imaginem a les pel·lícules, als llibres. Qui eres tu llavors? Sí, jo era un noi molt jove, perquè tenia això, 22, 23 anys, que acabava la carrera de Publicitat i Relacions Públiques a la Universitat de Girona, i tenia clar que tenia ganes de conèixer el món, de viure experiències, de veure què s'estava coent més enllà del meu poble. I a partir d'aquí doncs, va sorgir que un amic, els seus pares, que eren de família internacional i vivia a prop del poble, el van animar a fer la volta al món amb ell, i quan va tornar el vaig anar a buscar a l'aeroport i vaig dir, ostres, jo això ho vull fer també, deixo tots els projectes i em centro en aquest, i ho vaig veure clar i va ser endavant. Amb la història del seu amic com a precedent, ara anem als preparatius, que és el moment en què el Francesc decideix de dir, va, ho faig jo també, som-hi. Quan tardes en dir, mira, ja ho tinc tot visualitzat? Vaig tardar un any a anar preparant, a anar estalviant. Me'n vaig anar a Escòcia, a Edimburg, i en allà em vaig centrar, focalitzar amb el viatge, a preparar quina maleta portaria, què necessitava, visats, els bitllets, un any. Amb què vas marxar a sobre? Doncs amb una petita maleta. Vaig fer una juguesca amb un amic que em deia, va, a veure si t'atreveixes a marxar amb una petita maleta. I perquè jo m'havia comprat una de molt gran, perquè pensava, clar, un any, he de portar de tot. Amb una petita maleta, amb una muda de recanvi. Amb una muda només? Una muda, sí, una muda i un petit, com en diuen, botiquín, farmaciola, no? Ara és ara, que ara marxem un cap de setmana i a vegades ric perquè dic, ostres, porto una maleta més grossa per marxar un cap de setmana que la que vaig portar durant un any per donar la volta al món. Com és que hi vas anar sol? Bueno, és una llarga història també. De fet, a l'inici va ser un estiu a Menorca, vaig conèixer el que seria la meva parella en aquell moment, l'Irene, i li vaig dir, mira Irene, tinc una proposta per fer-te. I portava una caixeta i dic, a veure si endevines què hi ha dins d'aquesta caixeta. I em va dir, una bola del món. I dic, ostres, com ho has endevinat? I diu, ho sabies? Ho has vist? I diu, no sé, m'ha vingut la imatge. I la idea inicial era anar els dos, i de fet vam anar els dos a treballar a Edimburg, i jo no em comptava anar-hi sol. Quan el Francesc diu maleta, vol dir motxilla.
Ja està, eh? Sí, vol dir una motxilla la que et trobes al Decathlon que no és ni de 20 litres, que me la va ensenyar, encara la té, i la té ben guardada, però no vol dir maleta que tu t'imagines amb rodes. No, vol dir motxilla. I ell, ja ho diu, havia de viatjar amb la Irene, que per aquell llavors era una història d'amor que tenia, però va acabar fent-ho sol. Però uns mesos abans, unes setmanes abans de marxar, quan ja teníem els diners i tot, l'Irene va dir, mira, ara no m'hi veig, jo em quedo. I vaig dir, doncs mira, ara què faig? Me'n torno cap a casa, cap a anglès, o ja que ho tinc, surto disparat i vaig sortir. I aquesta experiència que és prèvia a tot aquest viatge, la recordes durant el viatge de dir, ostres, ara estaria aquí amb ella? Sí, els primers dies van ser durs, no? Veia parelles viatjant i altres parelles i em queien les llàgrimes, sincerament, sí. Sí, i ella després, un cop jo portava uns mesos ja viatjant, va dir, escolta, que això és molt, molt interessant, puc venir ara? I vaig dir, no, ara ja... Ara ja és tard, no? Ja és tard, sí, però ha estat bé que també ha participat en el llibre, ara 20 anys després, i van coincidir un dia i li vaig dir, mira, que estic fent el llibre, finalment aquest llibre que volia fer, doncs 20 anys després, i vols escriure una carta per d'alguna manera, si tens ganes de tancar tu també la teva etapa o posar una mica de llum a la foscor que hi va poder haver en aquell moment i sí, estic agraït. És una manera maca de tancar el cercle. Sí, trobo que sí. Tenim la carta que li ha escrit la Irene en Francesc 20 anys després d'aquella ruptura i en llegirem un fragment. Diu així: a Olot, setembre de 2024. Recordar prové del llatí recordis, que es compon del prefix re, un altre cop, i el nom cordis, que vol dir cor. Així doncs, recordar significa tornar a passar pel cor. Era el juny del 2003 i jo havia acabat els meus estudis de teatre a Barcelona. Al cap de pocs dies vaig a Menorca i allà hi conec en Francesc, amb qui vam viure l'estiu plegats. A finals d'agost vam tornar a casa i mig any més tard em va fer la proposta de fer la volta al món. Vam planificar anar a Escòcia a treballar durant un any i estalviar al màxim per comprar els bitllets. El Francesc comptava els dies per marxar, però jo em sentia molt a gust a Edimburg. Ell va marxar sol a viatjar pel món i jo vaig quedar-me. Recordo el gran sentiment de culpa per haver trencat el nostre projecte junts. Al cap d'un any ens vam retrobar i em va impressionar veure com havia canviat físicament. Duia els cabells llargs i la seva mirada era diferent. M'agradaria acabar aquesta carta donant les gràcies al meu amic per haver compartit un tros de viatge amb mi. D'aquest viatge, que és la vida. Amb molt d'afecte, Irene Ailón García. Saps quants països has trepitjat? Doncs no els he comptat. M'encanta, no saps el dia. No els he comptat, no, realment. O sigui, ara ens imaginem el dia 1, el dia de que tu emprens aquest viatge, però no saps bé quant de temps et passaràs a cada lloc. No et vas fer un Excel, perquè ens entenguem. No vaig fer un Excel, no. Però sí que sabia, per exemple, el bitllet que m'has preguntat valia 1.700 euros, era un bitllet de la volta al món i això incluïa 7 vols internacionals. I després has d'anar de dreta a esquerra, diguéssim, o d'esquerra a dreta, però no pots anar i tornar i anar fent zigazagues amb els avions. Però jo sabia que arribava a Mèxic i després tenia 6 mesos per anar baixant fins al següent avió, tot Centroamèrica, Sud-amèrica, fins a Xile, que agafava l'altre avió cap a Nova Zelanda, que aquest tipus de bitllets doncs, es diuen World Traveler i els pots anar modificant sobre la marxa. Ja saben que poden passar coses i no són tan tancats com els bitllets habituals. O sigui, tu vas agafar 7 vols internacionals. Entre aquestes estades de grans països en grans països, tu et vas movent, entenc. No només agafes avions, què més agafes? Clar, l'avió era el que menys, vaig agafar 7 avions, però sobretot eren autobusos, eren mitjans terrestres i en depèn quins llocs, doncs a l'Amazones, per navegant pel riu Amazones, doncs amb una barca i penjar de l'hamaca amb una barca de càrrega de mercaderia. O avionetes, si em perdia molt i havia de tornar una mica el que tenia en aquell moment, en cada moment. Bé, no sabem si sou dels que agafeu vacances sovint o d'aquells que somien dir escolta, fem la volta al món, eh? Aquest és el cas que avui estem explicant als veïns del costat. És la història d'en Francesc Casadellà. És una persona que fa 20 anys, justament acabat la universitat, va decidir fer les maletes i recórrer bona part del mapa durant un any. Ara en té 43, treballa com a publicista i aquest diumenge presenta a Rupià el llibre en què ha escrit tot aquell cicle vital. I un dels punts, quan sentim la paraula volta al món, és però quants calés et vas gastar? No fear, for when I'm alone.
un any treballant, repartint vins en furgoneta, fent de professor de català, repartint diaris, fent de paperboy a Edimburg, tot sense parar de treballar. Vaig estalviar 7.000 pounds, i després vaig comprar els bitllets 1.700, doncs amb uns 5.000 pounds a la butxaca, que són les lliures que hi ha a Gran Bretanya. I et va ser suficient? No. En vas necessitar més? Sí, de fet, només amb la primera part, diguéssim, que va ser Amèrica Llatina, ja se'n van acabar, i després a Nova Zelanda em vaig quedar a zero, i vaig haver de treballar, no ho diré en gaire alt, però de forma il·legal, perquè en aquell moment no es podia demanar visa, i vaig estar treballant després 4 mesos, que no ho tenia previst, a Nova Zelanda, doncs collint kiwis, pomes, però em va anar bé per poder tornar a posar-me al dia i poder encarar la part d'Àsia del viatge. I també vaig treballar, per exemple, a Singapur, em vaig trobar que feien un anunci per al Mundial de Futbol d'aquell any i que necessitaven europeus i pagaven $100 al dia, i doncs també si trobava oportunitats d'aquestes m'apuntava i també aprofitava per anar autofinançant-me. Quan prens una decisió vital com aquesta, sempre hi ha un punt de no retorn. Deixar aquella feina, marxar d'aquella relació que no vols, fugir d'un lloc que va ser casa per tu i posar la taulada en un lloc nou, però sempre ho fas amb la condició que deixaràs coses enrere. Fer un viatge al món té una condició que és diferent, que és facis com tu facis, hauràs de tornar a casa teva. Hauràs de tornar al mateix lloc. I aquí potser sí que hi ha una part que no és tan romàntica ni tan esperada. La tornada no recordo els primers dies, tot, tinc com un buit, perquè va ser... Clar, com si estiguessis centrifugant amb una rentadora durant un any, sense parar, i de cop a volta paren la rentadora, et treuen, no? I sentia com que estava quiet en un lloc i que ja no em movia d'allà. Suposo que si ja marxes amb una idea de què faràs quan tornaràs, que faràs un postgrau, que faràs, tens alguna cosa, que ja tens una feina que has demanat una excedència. Suposo que en altres circumstàncies és diferent, però si has fet de la vida el viatge i no tens, diguéssim, res que t'espera aquí per dir un projecte o alguna cosa, en el meu cas jo recomanaria, vista l'experiència, de tenir alguna cosa també pensada per si... Algun pla B. Sí, que tornar a mi no m'agrada, quan no tornes d'un viatge de la volta al món, jo crec que arribes de nou, i van ser uns mesos durs, sí, de fet em van diagnosticar també un trastorn d'un brot psicòtic, em deien, i em vaig medicar durant uns mesos, pocs, per sort. Quan et diuen, mira, Francesc, tens un brot psicòtic arran d'aquest viatge, tu què penses? No en tenia la lògica de dilluns a divendres, i al cap de setmana no, era com si parlés un altre idioma ja. No, per mi dilluns era igual que dissabte, que igual que diumenge, que un dimecres, vull dir, no, i els plans els feia a sobre, doncs no era, em va costar molt entrar al dia a dia, i em va ajudar molt unes gotetes d'un medicament que me'ls aprenia i em frenaven en sec l'activitat mental. Després això ho vaig agrair molt, i de fet em va ajudar al tenir aquest espai, em va ajudar, jo crec, a aterrar més fàcilment, tot i que al cap de poc ja estava marxant cap a Colòmbia. Sí, després se'n va anar a Colòmbia i va seguir viatjant, i és veritat que en Francesc explica que anys més tard es va endinsar completament a la feina, a treballar, i ara ja té una vida una mica més estable i més equilibrada, però és bèstia dir que vas patir un brot psicòtic després de complir un somni, que és recórrer la volta al món i finalment recórrer medicaments per poder fer-ne front. No en tenia el sistema, no en tenia els dies de la setmana, la disposició de les hores, i nosaltres, doncs, tota la resta de mortals, tot i no entendre-les, les acabem acceptant i seguim. Però algú que ha viscut tot això, al final torna a contracor. Aquesta és la pitjor i la millor anècdota que en Francesc recorda d'aquell viatge. Te'n podria explicar unes quantes. Per exemple, una a l'Amazones, estàvem navegant 9 dies pel riu a contracorrent, i ens vam quedar parats un dia amb una barqueta de càrrega, i ens vam quedar encallats allà al mig. I després el barco no podia ni avançar endavant ni enrere, i ens vam quedar allà, i vaig començar a veure que començaven a treure, doncs, escopetes, pistoles, i preguntava, i què passa? I diu, no, és que hi ha pirates justament en aquesta zona del riu, i és possible que ens vinguin a atacar. I clar, i explicaven històries d'altres vaixells que els hi havia passat això, i era com quan explicaven com havien lligat a tothom, coses que no tenies ganes que et passessin, i vam estar allà 24 hores fins que no va pujar una mica més al cabdal del riu, i allà vaig passar una mica de por, sí. I la millor? Amb què et quedes, si pots quedar-te amb alguna?
Sí, em va sorprendre molt Indonèsia. Vaig conèixer una família en una illa, l'illa de Lombok, i en allà vaig conèixer una família pagesa que vivia dels camps d'arròs, i vaig estar uns dies amb ells i vaig tenir la sensació de ser molt, molt feliç allà amb ells, tornant una mica com m'imagino jo que es vivia fa molts anys, no? Aquí, amb el que tenies al voltant, doncs no tenien lavabo, no tenien electricitat, no tenien llum, no ho sé, n'hi ha molts. Afortunadament vaig viure moltes. I arribats a aquest punt, només queda preguntar com s'ho van prendre els de casa, com s'ho van prendre la família, i si el fill d'en Francesc, que és en Lluc, que ja va a l'institut, s'atrevirà mai a fer el que un dia va fer el seu pare. Què et diuen a casa? Sí, és una bona pregunta. De fet, els hi vaig demanar als meus pares que si podien escriure en el llibre una carta a cadascun per dir com és per un pare que el teu fill et digui papa, mama, me'n vull anar a fer la volta al món quan just acaba la universitat. Després, els avis, el meu avi que era pagès, li va costar una mica més d'entomar, però els pares s'ho van agafar prou bé, jo crec. I com t'hi comunicaves amb ells? Sí, clar, no hi havia xarxes socials i de tant en tant trobava un cibercafè i amb unes cabines telefòniques i intentava trucar, em deien per anar bé un cop per setmana, de dir, ei, estic viu, estic en aquest lloc, el meu proper país o la meva propera destinació serà aquesta, i perquè tinguessin, i ells havíem acordat que si en 2 setmanes no tenien notícies meves, doncs que trucarien al consolat del país on els havia dit que estava l'última vegada. I per sort no van haver de trucar mai. No van haver de trucar mai. Què passa si un dia el teu fill et diu papa, vull fer la volta al món com tu, sol? Evidentment no puc dir-li que no. serà, jo diré que si et deixarà acompanyar a alguna etapa. Quin lloc et va quedar per visitar? La Índia. Però tampoc vas trepitjar als Estats Units. No, i no en tinc tantes. Qualsevol persona podria fer la volta al món? Crec que sí. Sí, i de fet hi ha històries de viatgers increïbles i viatgeres que ho demostren. Hi ha un noi aquí a Catalunya, no?, que ara no em sortirà el nom, però que ha anat amb cadira de rodes a viatjar pel món i m'encanta com explica i com ho viu i trobo que és superautèntic. O famílies que en barco donen la volta al món. I hi ha moltíssims casos i jo crec que tothom pot fer-ho. Francesc Casadellà, moltes gràcies per la conversa. A vosaltres, molt agraït. El noi que esmenta, que va amb cadira de rodes pel món, és l'Albert Casals, que fa molts anys que tots el coneixem. I aquesta és la vida d'en Francesc, un home que s'ha alimentat d'anècdotes, d'històries, que ara acaben en un mateix lloc, el llibre que presenta aquest diumenge a Rupià, By the Wall, a les 12 del migdia. Vols que obrim el sobre? Aquí el tinc. Només et diré una cosa, en Francesc va anar a la terrassa, lluny de mi, a escriure el que volia deixar escrit, i s'hi va estar una bona estona. No, jo penso que no deu ser una frase només, no? Potser? Si m'equivoco. Potser tens bona intuïció. Aviam, efectivament, eh? Sí, eh? Aviam. He decidit compartir una història de David... Perdoneu, perquè no porto les ulleres. De David Fasher, no, diu? Ho hauràs de llegir, tu? Sí. És que sí, no entenc la lletra. A veure, va. He decidit compartir una història de David Fuster. Ah, David Fuster. Molt bé. Diu, 2 peixos joves van nedant un al costat de l'altre quan es creuen amb un peix avi que els diu: bon dia, joves, com està l'aigua avui? Els 2 peixos joves segueixen nedant com si res, fins que un es mira a l'altre i li diu: què carai és l'aigua? I llança un parell de preguntes. Què és la vida? Què és la felicitat? Gràcies per convidar-me i felicitats per la gran feina de difusió que feu. Que xulo, llàstima, això? Què carai és l'aigua, es diu l'un a l'altre. Que bé, doncs és la història d'en Francesc Casadellà, 20 anys després de recórrer tot el món amb una motxilla i pocs calés. L'Ester Vallès li ha fet aquesta entrevista amb el muntatge musical d'en Sam Silva. Si sou a prop de Rupià, jo crec que aquest cap de setmana no us ho podeu perdre. Home, i tant, allà hi serem. Molt bé. Ester, gràcies, que vagi molt bé.